Generalitat comença a plantejar la desescalada sanitària a la demarcació, una acció que es tradueix en retirar llits de la unitat de cures intensives i fer un pas endavant en les fases de desconfinament. La pandèmia del coronavirus posa en dubte la responsabilitat de les empreses davant dels possibles contagis. A la secció d'Economia parlem amb un advocat per conèixer com ens pot afectar de manera legal. Les conseqüències de la crisi del coronavirus dificulten encara més la situació d'aquelles persones que no es poden empadronar a la ciutat. Una situació que ve de lluny, però ara els col·lectius afectats demanen solucions. I davant un estiu incert, el sector de les guinguetes veu amb pessimisme la propera temporada. Parlem amb l'Ajuntament de Cambrils i els empresaris afectats per saber com es plantegen els propers mesos pel sector. Bona nit i benvinguts al Notícies. La Generalitat de Catalunya proposarà al govern de Pedro Sánchez que a partir del pròxim dilluns només passin a la fase 1 de desconfinament 3 de les 9 regions sanitàries. Entre aquestes es troben el Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre i la regió de l'Alt Pirineu Aran. A la fase 1 recordem que a partir de l'11 de maig es podrà començar a obrir el petit comerç i tanmateix també es permetrà l'obertura de les terrasses amb un 50% de capacitat, així com reunions de 10 persones en cases particulars o a l'espai públic amb una separació de 2 metres de distància. Tot això entre d'altres permissions. A tot això, aquest matí el Departament de Salut ha anunciat els primers passos que se seguiran en aquesta desescalada. Els hospitals de Reus i Tarragona seran els centres hospitalaris on es concentraran tots els malalts de coronavirus que requereixen l'hospitalització. La resta d'hospitals començarà a iniciar activitat assistencial no Covid. Segons les dades, la mobilitat i la densitat de població, el Camp de Tarragona està preparat per saltar a la fase 1, la qual permet reunions de 10 persones als domicilis o obrir les terrasses dels bars amb el 50% d'aforament, entre d'altres, per posar només uns exemples. Els responsables sanitaris entenen que la malaltia al territori ha tingut una incidència més baixa per diversos condicionants i això obre la porta a fer un pas endavant. Que aquests hospitals tindran aquests dos circuits, i també això ens permet que els altres 3 hospitals poden treballar o podrien treballar en un entorn només de Covid, no Covid, és a dir, de no malaltia. Això permet ser més eficient amb activitat programada, amb recuperació de consultes, recuperació de gabinets. Aquest és un circuit que estem acabant de desenvolupar. Ara bé, des de Salut també alerten que la baixa incidència es pot convertir en un rebrot perquè menys gent ha tingut contacte amb el virus. Per això, tot i que es plantegen mesures de reducció de llits d'UCI i d'hospitalització, ara que la demanda ha baixat, també es mantenen els protocols oberts per reequipar-los si s'escau. Una altra de les novetats del pla de desconfinament sanitari al Camp de Tarragona és la concentració dels ingressats per Covid als hospitals de Reus i Tarragona. En la nostra situació com a regió sanitària, i sobretot perquè partim d'unes dades inferiors a altres regions, i pels condicionants de la població, és a dir, no tenim grans aglomeracions, el nivell de mobilitat és un nivell que no és excessivament alt, tot això permetria que a nivell de la regió podíem passar de fase i com a tal ho hem traslladat al departament. I és que la voluntat és posar en marxa l'activitat assistencial, que ha quedat aturada, concentrar totes les llistes d'espera en una d'única i aprofitar els centres que estaran nets de Covid per a operacions o d'altres. Ara bé, sempre que s'hagi d'operar algú, abans se li farà una prova per detectar si és positiu de Covid o no. I un dia més seguim pendents de les xifres perquè el Camp de Tarragona segueix incrementant el nombre de casos sospitosos de patir coronavirus, persones a les quals no se'ls ha fet la prova per determinar si tenen la malaltia. En les últimes hores, segons el Departament de Salut, s'han detectat 603 nous sospitosos, el que eleva la xifra total a 11.183. Ara bé, el que sí que estan confirmats en són 2.004, després de sumar-ne 17 més al llarg del dia d'ahir. Pel que fa a víctimes mortals, se'n van registrar 3 que se sumen a les 381 persones que han perdut la vida a causa de la malaltia des de l'inici de la pandèmia. I en darrer lloc, en relació a les altes hospitalàries, aquest dimarts n'hi ha hagut 15 d'un total de 933.
I seguim en l'àmbit sanitari perquè, segons la plataforma en defensa de la sanitat pública Marea Blanca, el centre sociosanitari Monterols de Reus, depenent de l'Institut Pere Mata, hauria registrat una cinquantena de positius per coronavirus. Denuncien que només hi hauria 5 infermeres per ocupar-se dels 150 residents. En resposta, l'Institut Pere Mata ha confirmat aquest dimecres que el centre sociosanitari Monterols té a hores d'ara 22 casos de coronavirus positius entre els pacients i que tots ells es troben aïllats a les plantes 01 i de l'equipament. Segons la direcció, aquestes plantes actualment es trobarien ocupades al 50% de la seva capacitat. I seguim en aquest àmbit per fixar-nos ara en l'estudi de prevalença de la Covid-19 a l'estat espanyol. La investigació vol determinar el comportament del virus als diferents territoris. El Cap Sant Pere i el Maria Fortuny són els centres que duran a terme aquestes proves a Reus. Una petita punxada al dit i una anàlisi de sang. Aquestes són les proves a les quals són sotmesos els ciutadans seleccionats aleatòriament per formar part de l'estudi de prevalença de la Covid-19 a Reus. L'anàlisi, anunciada la setmana passada pel ministre Salvador Illa, busca veure si la població està generant anticossos per combatre la malaltia i determinar així les fases del desconfinament. La idea, segons expliquen els encarregats del projecte, és determinar com es comporta el virus als territoris. En el cas de Reus, les proves es fan al Cap Sant Pere i també al Cap Marià Fortuny. L'estudi ha d'ajudar a veure si la població es prepara a mesura que passa el temps per combatre el virus i veure'n també la prevalença, és a dir, la quantitat de persones de la població general que han estat en contacte amb el virus. I mirem cap a l'Hospital Sant Joan de Reus perquè aquest matí ha rebut un dels respiradors de campanya Leitat 1. Es tracta d'un aparell fabricat amb impressores 3D que ja s'ha fet servir als centres hospitalaris catalans que han tingut un desbordament de casos durant l'estat d'alarma i en què els pacients han requerit respiració assistida. Aquest dimecres els aparells han arribat a l'Hospital Sant Joan de Reus així com a l'Hospital Santa Tecla de Tarragona per tal de reforçar els recursos davant la Covid-19. És un respirador d'emergència, però que dona unes prestacions de seguretat per poder tenir un malalt intubat a l'UCI amb tota tranquil·litat, amb la perspectiva que és un respirador manual, però que dona totes les prestacions necessàries per fer front a aquesta crisi. I una setmana més volem mirar cap al món econòmic amb la nostra companya Neus Bartola. Bona nit, Neus. Bona nit, Anna. Avui parlem de responsabilitat penal, la que tenen les empreses de cara al contagi del coronavirus. Però abans, si et sembla, repassem quines són les darreres xifres d'atur d'aquest mes. Registrades aquest abril. Doncs sí, Anna, perquè una vegada més i per segon mes consecutiu, i com veurem en els següents gràfics, les dades d'atur no han parat de créixer. Com veurem en aquest primer gràfic, al conjunt de Catalunya l'atur ha augmentat en més de 50.000 persones registrades respecte al mes anterior, el que suposa un augment del 12,2%. En total ja són 467.810 les persones aturades a Catalunya. Unes xifres que si les traslladem a casa nostra, la demarcació de Tarragona, veiem com l'atur se situa en 57.685 persones. Durant l'últim mes, la xifra ha augmentat en un 12%, el que significa que més de 6.000 persones han perdut la feina en les últimes setmanes. No obstant, i com ja va passar amb les xifres recollides la setmana passada per l'enquesta de població activa, aquestes dades no contemplen els ERTO registrats durant la pandèmia. Per tant, si sumem els més de 50.000 aturats que tenim ara mateix a la demarcació, més els més de 50.000 expedients de regulació temporal, veiem que la xifra de persones aturades s'elevaria fins a les 111.041. Un nombre d'aturats que podria reduir-se en les pròximes setmanes, tenint en compte que aquest dilluns, aquest 4 de maig, molts comerços van començar a obrir les seves portes. Això sí, ho van fer encara amb molta incertesa i amb moltes preguntes sobre la taula, sobre quines eren les mesures de seguretat que havien d'adoptar. Una incertesa que, de fet, topa amb el Reial Decret que es va publicar el passat 7 d'abril, en què s'obre la porta a que el contagi de coronavirus d'un treballador sigui responsabilitat de la mateixa empresa. Una norma jurídica que ja ha començat a aixecar polseguera. Si a nivell de tot l'Estat hi ha problemes en quant a les mascaretes, en quant a un protocol de normes de seguretat, no hi ha avui en dia mitjans de protecció homologats que necessàriament han de tenir les empreses per nombre de treballadors, i després tampoc no hi ha cursos de com ens han de comportar davant del Covid en funció de les diferents activitats econòmiques. La meva queixa és com es pot permetre aquest retorn
a l'activitat econòmica si no es pot garantir les mesures de seguretat. Clar, en aquest sentit, la queixa de Reverter és com l'Estat pot demanar responsabilitat a una empresa si les empreses encara no saben quines són les mesures de seguretat sanitàries que han d'aplicar. Exacte. A més, Reverter també fica sobre la taula que encara no sabem molt bé d'on ve aquest virus i on va parar. Per tant, Reverter també fica sobre la taula com demostrem que aquest treballador s'ha contagiat dins de l'empresa i no al carrer. Ha estat també la incertesa que es crea de com ve, en aquest cas, la malaltia. Perquè una persona acaba la seva, el seu temps de treball, després se va acabar a casa i o alguna de sortides com ara estan permeses, pot agafar la malaltia. I llavors què? Quin moment s'ha produït? No hi ha tampoc un punt de traçabilitat o un punt de, on neix, en aquest cas, la malaltia i quin és el seu curs. Doncs Neus Bardola, seguirem atents a com evoluciona aquesta crisi econòmica que malauradament doncs, ja tenim a casa nostra. Seguirem molt pendents i més tenint en compte que si tot va bé, recordem si tot va bé, dilluns que ve passarem a la fase 1 i a veure això també com afecta a la part més econòmica del territori. Doncs fins la setmana que ve. Bona dimecres. Moltes persones estan patint la crisi del coronavirus en una situació administrativa irregular sense tenir dret a ajudes bàsiques o poder ser atès per la sanitat pública. Per això, des de Reus Refugi denuncien les traves que aquestes persones, nascudes a Reus o estrangeres, pateixen a l'hora d'empadronar-se a la ciutat. De moment ja estan treballant per presentar una moció amb l'objectiu que el consistori apliqui un protocol per tal de seguir en aquests casos. L'estat d'alarma i el confinament han estat els motors de la campanya, que s'ha engegat recentment per la coordinadora Obrim Fronteres, amb el propòsit de regularitzar immediatament els casos de persones que es troben en una situació administrativa irregular. En aquest sentit, Reus Refugi ha posat sobre la taula el tema de l'empadronament a Reus. Moltes persones han arribat a tardar anys en poder aconseguir el padró a la ciutat. Les seves sol·licituds no entren a tràmit perquè l'Ajuntament, a banda de demanar un seguit de dades bàsiques, també demana la signatura del propietari del pis on es viu i, a vegades, fins i tot les seves escriptures. Això suposa, en molts casos, una barrera a l'hora d'empadronar-se i des de Reus Refugi afirmen que aquest últim condicionant es troba fora de la normativa vigent. De moment, te puc confirmar tres casos de que necessiten ajuda i no tenen accés a cap. Clar, tot això fa una setmana que estem investigant a fons i costa molt contactar amb aquest tipus de gent, a més que no parlen ni l'idioma, no tenen cap, no es poden defensar, o sigui, quan l'Ajuntament denega el padró, ells no coneixen la normativa. Una situació que no només la veuen els estrangers. De fet, sense padró, les persones no posseeixen d'una targeta sanitària ni dels drets socials bàsics a l'hora de demanar ajudes o assessorament. En Papu, que ja fa 13 anys que és a Reus, va tenir molts problemes en el seu moment per empadronar-se a la ciutat. Muy difícil para aquí tener un empadronamiento. Es muy complicado. Esto pasa año y año. A mí mismo me pasaba cuando la primera año que yo quería tener empadronamiento. Me costaba casi 3 años. Para tenerlo. Al final, yo tenía que ir al Morel para tenerlo ahí. Me costaba un montón. Unes condicions que es veuen agreujades davant la situació de crisi que s'està vivint a nivell global. Per això Reus Refugi ha iniciat una investigació de totes les lleis sobre l'empadronament recollides pel Butlletí Oficial de l'Estat amb l'objectiu de presentar una moció al consistori amb el suport d'entitats i grups municipals perquè s'apliqui un protocol a seguir en aquests casos. I d'altra banda, un estudi sociològic del Gabinet Sèries de Reus ha posat de manifest alguns dels hàbits, preocupacions i percepcions de la societat catalana durant aquesta emergència sanitària. La investigació tracta diverses qüestions relacionades amb l'economia o la salut i determinar que, per exemple, ha augmentat el grau d'optimisme, però també la preocupació per la crisi post-Covid-19. Com afronten els catalans la situació de confinament? És una qüestió que es pot tractar des de diverses vessants i això és el que han fet des del Gabinet d'Investigació Social Ceres de Reus. El seu estudi es basa en diverses onades de qüestionaris que els catalans han respost des que es va decretar l'estat d'alarma i que ajuden a entendre millor la percepció, els hàbits i la preocupació de la societat durant aquesta emergència sanitària. Actualment han presentat els resultats de la quarta onada de les enquestes, unes bateries de preguntes que han contestat més de 1.000 persones i que, per exemple, han posat de manifest la
la valoració negativa amb la que puntua la gestió de la Unió Europea i del govern espanyol durant la pandèmia, mentre que les actuacions de l'Organització Mundial de la Salut, la Generalitat i els ajuntaments haurien aprovat. Altres aspectes que contempla l'estudi estan relacionats amb la salut. En general, els enquestats estan més preocupats per la salut col·lectiva i de les persones properes que per la d'un mateix. I quan se'ls pregunta sobre l'estat d'ànim, l'ansietat o la tristesa, els resultats són relativament baixos. Les mitjanes es mantenen baixes, no hi ha extrems en les mitjanes. Això no vol dir que hi ha col·lectius que realment se senten i estan abocant i ens estan manifestant en aquestes qüestions, en aquests qüestionaris, de que hi ha un nivell d'ansietat i d'hostilitat o de depressió que es mou entre un 21-26%, que realment hi ha notes superiors a 7. Per tant, sí que hi ha col·lectius. Però si anem a veure la mitjana, doncs seria una mitjana relativament baixa. En aquest sentit, segons les respostes dels enquestats, el grau d'optimisme ha anat augmentant sensiblement al llarg de les diferents onades i, per contra, ha baixat el nivell d'ansietat i de tristesa o depressió. Pel que fa a l'economia, la preocupació ha anat augmentant des de que es va decretar l'estat d'alarma i, en aquest últim qüestionari, l'angoixa per la crisi econòmica supera la preocupació per la salut. Un exemple és que ha disminuït en un 11% el nombre de famílies que poden aportar dos sous a casa arran de l'emergència de la Covid-19. Molt relacionat amb això, evidentment, han baixat els ingressos familiars. Sí que és veritat que un 61% no han patit o es manté el nivell d'ingressos familiar, però per un 37% de les llars això ha disminuït i en una proporció, jo crec que interessantment preocupant. I el que és més rellevant, un 23% d'aquestes persones consultades no només els ha disminuït, sinó que veuen i preveuen que els disminuirà encara més els ingressos de la llar. La investigació preveu, a través de les properes onades, un augment de les incorporacions de treball i un augment dels treballadors que tornaran a la feina presencial i, per tant, també una evolució de la despesa i de l'economia. I seguim a la ciutat, però amb un apunt de successos, perquè els Mossos d'Esquadra han detingut tres homes d'entre 26 i 37 anys que van robar 149 mòbils valorats en 40.000 euros. Tots tres eren veïns de Barcelona. De fet, els fets es remunten al 9 de gener, quan al voltant de les 2 de la matinada es va produir un assalt en un centre comercial de la ciutat. Un vehicle es va aturar davant l'accés principal i en pocs segons els 5 ocupants van forçar la persiana d'accés al centre. Un cop dins van forçar tres botigues de telefonia mòbil amb el mateix modus operandi. Els tres detinguts, que tenen antecedents, van quedar en llibertat amb càrrecs després de passar a disposició judicial. I canviem de qüestió per mirar cap a la costa, perquè a falta d'un mes i mig per iniciar l'estiu, els negocis relacionats amb el turisme veuen amb pessimisme el seu futur. Avui ens volem fixar en la situació financera amb la qual es troben els professionals de les guinguetes. Les guinguetes s'han convertit amb el pas dels anys en un element més que es relaciona amb l'estiu i les platges i de retruc amb el turisme. A Cambrils, l'any 2019, se'n van obrir una vintena que els vols d'aquesta Setmana Santa tenien intenció de tornar a posar els peus a la sorra per oferir els seus serveis als visitants. Però el coronavirus va troncar aquesta possibilitat d'arrel. El confinament no ha permès obrir aquests locals i, de moment, la desescalada no especifica quin és el futur d'aquests establiments a la vora del mar. Ara bé, el fet que no hagin pogut obrir no vol dir que no hagin de fer front a despeses. De fet, des del govern espanyol se'ls reclama un impost que correspon a la temporada passada i que els consistoris van pagar per avançat al gener. Un import total el qual ascendeix a uns 196.000 euros. De moment, des del consistori cambrilenc s'ha apostat per posposar el pagament d'aquestes taxes, que són d'obligat pagament. Aquí no podem eximir res. Nosaltres ja ho hem pagat, precisament. El 20 de març vam fer el pagament dels 196.000 euros i ara, doncs clar, nosaltres no som un banc. Ara hauríem de repercutir-ho a les guinguetes de Cambrils. Clar, veient aquesta situació tan atípica que tenim, el que sí que podem fer de l'Ajuntament, amb bon criteri, és aplaçar aquest pagament. No és l'únic impost al qual han de fer front. Els empresaris que es dediquen al sector també han de tenir present els impostos municipals, que d'igual forma que amb el pagament de l'impost del govern estatal es troba actualment posposat. Tot i això, sobre la taula existeix la possibilitat de derogació, segons apunta Vella. En canvi, hi ha altres impostos municipals, com el de la brossa o l'IBI, que, segons el regidor, són més complicats de connotar. Davant d'aquestes circumstàncies, des del sector tenen dubtes que tothom pugui fer front als pagaments. Entre les demandes que tenen, n'hi ha dues que sobresurten. Que parlin clar.
Vale? Això és el primer que demanem perquè no se n'estem entenant de res. T'estan dient que tal dia podràs muntar, ara t'estan dient que no saben res. L'únic que els demanem és claritat, perquè hi ha moltes famílies que depenem d'això. I han acabat una altra cosa. Han de donar una imatge de les platges netes. Ara que es pot sortir a caminar, que es pot sortir a passejar, el que no pot ser és tindre les platges com les tenim. D'altra banda, en l'hipotètic cas que es permetés l'ampliació de l'espai de les Guinguetes, els empresaris es mostren preocupats per saber com serà la temporada turística, tenint en compte que a hores d'ara no es pot calcular si realment els nivells d'ocupació seran els desitjats. Tot plegat, sumat a un desconfinament en què es parla de limitacions d'aforaments en locals de restauració, posen un escenari difícil al conjunt del sector. Volem conèixer com es viu l'estat d'alarma i la pandèmia a tot el món i ho fem amb el testimoni del cambrilenc Carlos Cuchi, que es troba a Bèlgica. Soc el Carlos Cuchi, soc de Cambrils i visc a Bèlgica des de fa 5 anys, més o menys. Treballo en una empresa de logística, fent projectes per Europa, una mica més per França i Bèlgica, i estem passant el confinament aquí a Bèlgica amb la meva dona i la meva filla. Aquí a Bèlgica va arribar una mica més tard que al sud d'Europa. El confinament el vam començar el dia 16 de març, era un dilluns. Hem de matisar una mica que el confinament aquí a Bèlgica ha estat més suau del que hem pogut llegir per Espanya, França, Itàlia i aquests països. Per donar-te un exemple, sempre ens han deixat sortir a fer esport. Les guarderies no van tancar mai, les escoles sí, les guarderies no. Això va ser per donar l'oportunitat a metges, policies, aquest tipus de treball més crucials en aquests temps, de portar els crios a la guarderia. Aquí ens han donat l'oportunitat de ser responsable i la gent ha respost. Pots sortir al carrer, pots anar a fer esport, però no pots estar aturat a cap lloc. Aquí no s'ha declarat l'estat d'alarma, perquè l'estat d'alarma està relacionat amb temes de guerra. Psicològicament té un impacte negatiu. I, per tant, van crear una llei d'aquestes que es creen en presses i corrent una nit, per tal que la policia et pogués parar, et pogués preguntar on vas, etcètera. A Bèlgica és en aquests moments el país amb més mortalitat del coronavirus. Això s'explica perquè el govern diu que han estat els més transparents, s'han comptabilitzat totes les morts a hospitals, a residències de gent gran, gent que ha viscut, que ha mort a casa i no se sap ben bé per què. I després del confinament, quan tinguin l'oportunitat d'estudiar cas per cas, diuen que la mortalitat baixarà. S'obriran les primeres botigues, no centres comercials, no centres esportius, no centres de massificació de persones. I llavors ja programada una segona fase cap a finals del mes de maig, on ja començaran a obrir bars, bastant similar a el que passarà a Espanya. Bèlgica és on va néixer la Unió Europea. Les fronteres es van obrir amb el primer acord del Benelux, amb Holanda i Luxemburg, cap als anys 40-50. Va ser abans de la creació de la Unió Europea. Aquí a Bèlgica, el 95% de les persones no sabien el que era una frontera. I s'ha tancat ara per primera vegada amb 70 o 80 anys. No? I, clar, suposo que per la gent gran és també un impacte, no? Posem el punt i final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors ja saben que poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Demà dijous tindrem un cel mig assolellat durant tot el dia. Les temperatures seran suaus, tot i que de mica en mica aniran disminuint al llarg de la setmana. El vent bufarà feble, de component sud-est, amb cops entre 10 i 20 km/h.